cada any, no? Va passant alguns i moltes felicitats perquè els que arribeu... Cant, guitarra, piano, percussió i combo, trompa, trompeta, bombardí, tuba, clarinet, violí, saxo i violoncel són els instruments que es poden escoltar durant aquesta setmana tant al Teatre Auditori de l'Hospitalet de l'Infant com al de Vandellòs. I és que els alumnes de l'Escola Municipal de Música de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant estan realitzant les audicions de fi de curs. L'objectiu és el de mostrar els avenços que han adquirit durant aquests darrers mesos. L'objectiu d'elles principalment és una mica mostrar la feina que hem estat fent durant tot el curs, enfrontar-se també el pujar en un escenari, el saber estar, el saber-ho tocar, així que és una part molt important de l'educació musical dels nostres alumnes. Les audicions van arrencar el passat dijous 6 de juny amb els alumnes de pas, de grau i d'accés al conservatori a la sala Ferrer Malet. Les audicions van seguir aquest dilluns amb els alumnes de cant, piano i guitarra dels alumnes del Santi, la Susana, l'Ivan i el Manel. Dimarts i fins divendres seguiran les audicions com la de dimecres a Vandellòs a les 5 de la tarda i ja la setmana vinent arribaran els plats forts amb els concerts instrumentals i coral que tindran lloc dilluns, dimarts i dimecres a les 6 de la tarda al Teatre Auditori del Centre Cultural Infant Pere. La verdad es que te amo.